El nou fitxatge de l'Elx, Pablo Piatti, continua entrenant-se a banda. L'argentí està descartat de moment per al pròxim partit contra el Madrid i s'espera que agafi la forma perquè està des del desembre sense jugar. Qui ja treballa amb l'equip és el defensa Mojica. L'Elx no li ha guanyat mai un partit de Lliga al Madrid. Com a visitant, l'últim empat al Bernabéu es remunta a la temporada 75-76. Va ser un inesperat 2-2. L'extrem del Campello, Félix Palomares, va jugar al Bernabéu el partit de l'empat a 2 del 7 de desembre de 1975. El Madrid es va avançar 2 vegades i l'Elx va igualar el marcador. Y sobre todo en ese camp pues, tenía un valor doble de moral para la plantilla. L'exfranja verd i primer fitxatge del Barça, l'era Núñez, li va marcar 3 gols al Madrid amb la camiseta de l'Elx. Un d'ells va ser olímpic. Recorda especialment la victòria 3-1 contra el Madrid, al Martínez Valero. Vaig tindre la sort de clavar el gol i vam guanyar el partit, que també me van donar 100.000 pessetes en aquell entonces. A Palomares, que ha jugat més de 10 temporades en l'Elx, li agrada l'actual equip. Juguem bé al futbol. Ara han millorat en resultats i això és el que ara, este tram últim de Liga, pues lo que tenen que desamarrar aquí. Confia en la plantilla per aconseguir quedar-se en primera. Aparquem